El Berguedà, amb 1.182 quilòmetres quadrats i 38.606 habitants, és una de les comarques catalanes que té una personalitat més marcada. A l'edat mitjana, els Mataplana van infondre personalitat als cims on s'alça Castellar de Nuc i on neix el Llobregat. El tram septentrional del Llobregat ha obert un pas natural on han crescut poblacions com la Pobla de l'Illet. La història hi ha deixat la seva empremta en el pont romànic. O en l'església circular de Sant Miquel. I també en l'abadia de Sant Llorenç prop Bagà. O en l'església de Sant Jaume de Frontanyà, antiga capital religiosa de la comarca. L'antiga capital del senyoriu de Pinós conserva el seu passat medieval esplendorós i mira cap a la muntanya. És una muntanya dura, però no pas esquerpa. Al llarg de la història ha fet de pont amb la Cerdanya pel Coll de Pal i avui dia pel túnel del Cadí, foradat al mateix lloc. El Parc Natural del Cadí-Moixeró, de 41.342 hectàrees, preserva aquest espai prepirinenc de gran bellesa i riquesa. La muntanya del Pedraforca hi perfila un paratge natural d'interès nacional i genera llegendes, com la que hi fa reunir les bruixes cada any. El poeta Fidel Riu parlava amb el Pedraforca d'aquesta manera. Tres pobles tens que et miren: Gisclareny, Gósol i Saldes. El gresolet en plena de vets i faig d'esfaldes, lligant l'espès brancatge davant la teva ermita. Tan alto, Pedraforca, la verge tan petita. Per les vastes panoràmiques muntanyoses, el Llobregat enfila el pas i articula un espai històricament molt ric, on s'hi apleguen el passat medieval, el vigor industrial de les mines de lignit, l'aprofitament hidràulic amb l'obertura cap al futur de la tèrmica de Cercs, l'activitat agropecuària i els recursos turístics. L'església romànica amb arcs de ferradura i el pont gòtic de Sant Quirze de Pedret obren el pas cap a Berga. El santuari de la Mare de Déu de Caral corona la capital de la comarca,
Climent Forner en dona testimoni. Milers de pins, símbol del nostre anhel, claven a terra tan profund d'arrel que amb ells la terra puja cap al cel. Berga ha cohesionat sempre la comarca. Va ser la seu del Vescomtat, la capital de la vegueria i l'emprenedora vila que en el segle XVIII va saber transformar l'activitat tèxtil tradicional en una indústria moderna amb la màquina de filar inventada el 1770 pels germans Farguell, la Berganana. El nom de Berga, però, va lligat des del segle XIV a la Patum. Segons mossèn Josep Armengou, la Patum ha estat no solament una creació de Berga, sinó també un instrument eficaç per a la perpetuació de l'esperit berguedà. Com eix pi meravellós, diu el rei Jaume I de Verdaguer, mon regne posà tres branques, foren tres regnes en un, ma corona els coronava. Força motriu de l'aigua va convertir el segle XIX l'eix del Llobregat en un dels centres més emprenedors de la industrialització tèxtil a Catalunya. Per fomentar-la, s'hi van crear colònies que van atreure la població rural i van propiciar un tipus peculiar de vida al voltant del lloc de treball, com a la colònia Cal Rosal, creada el 1858. O el rosari de colònies que es van aixecar seguint la riba del riu. Els extrems de la comarca del Berguedà s'han mantingut arrelats en la història. En són testimonis monestirs de passat brillant. El de Sant Pere de Portella, el de Santa Maria de Serrateix i el Martírium de Santa Eudald de Sorba.